La comunitat valenciana és pionera a Espanya en la posada en marxa de programes europeus per a la inclusió social i laboral. Així ho ha manifestat la vicepresidenta i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra, que ha informat sobre l'aplicació del programa operatiu del Fons Social Europeu. Aquestes subvencions desenvoluparan, entre d'altres, programes amb col·lectius amb múltiples discriminacions, com ara el de diversitat funcional o les persones migrants en situació irregular. És una injecció de, de recursos importants, són quasi 30 milions d'euros que aniran a pal·liar les situacions d'emergència social més greus que tenim al nostre territori i que entra dintre de l'eix primer del pacte del botànic, que és això eix que diu que hem de rescatar persones. Bueno, pues aquí estem rescatant les persones més vulnerables de la nostra societat, les, les que més ho necessiten,